Com si sabés perfectament el que vol. Com a mínim em deixa rentar-me les dents al seu costat. Estàs preparat per parlar d'allò de l'Axe? Amb què et raspalles les dents? Al matí amb tu somies i a la nit em sembles curta? Tant de bo un dia esclatis de tants sentiments que acumules. Quin com! Ai, Cati, la meva vida sembla Txernòbil. Suposo que ja estava escrit a les estrelles que la meva vida acabaria així. Dubai! Masodabu Rolexo! Què passa? Que em cridaves, dofineta meva? Ja és mitja nit! Estem de festa. Comencen les pluges. I el projecte de final de carrera. Encara hi ha temps. Això ho dius des que va néixer la Lina. I on s'ha ficat? Amb les boes. Al riu. Uah, la tornada. La tornada és el millor. La tornada és el que m'agrada més. No puc continuar vivint així! Que no sóc l'interruptor! Era un malson. De què? Del casament. Ets l'única dona que té malsons per una cosa així. És que em fas patir molt. De debò que et vols batejar? Dona, com a mínim saber quant costaria. Per l'església és molt més sofisticat. I les fotos fan més goig, oi? Diria, aquest malson amb en Marcus ha estat horrorós. Tinc la sensació que... Adéu. Adéu-siau. Tinc la sensació que és a prop. Dodo, no estàs bé del cap, però si és a l'Amazones. Didi, la meva intuïció femenina sempre m'avisa dels perills. No és veritat. Marcus? Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und Venus jetzt beginnt ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein. Und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. Llibres a l'esquerra, llibretes a la dreta. I has tret totes les molles. Felicitats, Lina, quina joia. Ets una influència tan bona. Has posat ordre a la meva vida. Doncs fins ara. Sí. Ei, goril·la. Allò d'ahir... Doncs... volia dir... que allò que parléssim de la meva mare... Sí? Doncs que... Doncs... No t'agrada parlar de les coses? Mira, va ser d'això on se xerrar amb tu. Diria que... Xem, ja ho sé que ets limitadet en molts aspectes, però alhora sí que l'hauries de saber llegir. A classe, afanya't! Senyor, quin trasto. Ai!
I com que ahir va fer tan bon dia i segur que vau estudiar molt, avui farem un test. A partir d'ara no vull sentir ni una mosca, entesos? Tinc en Marcus a la consulta, dormint al meu divan. N'he sortit de seguida. Doncs torna-hi ara mateix, abans que et subhasti els mobles. Vine amb mi, vine. Doris, calla dins, tinc 25 alumnes que haig de torturar, ara no puc. Aneu fins a la sortida sense dir ni piu. Després creueu el carrer i compreu-vos alguna cosa al forn amb això. No et suporto. Au, va. Com va la vida? Jem, què hi fas aquí? Campana. La faig als lavabos de ties per si la Schneida em busca al lavabo. Com és que fas campana? Que no t'ho passes bé? Fa poc, Amates, quan vaig sortir a la pissarra, va ser com si em caiguessin les parets a sobre. Sí? Em sembla que repetiré. Em fa una mica de por. Potser hauria d'anar a repàs. Que fas classes de repàs? De què? No ho sé. Del que sigui. Quan dius que vols classes de repàs, suposo que no deus voler dir també que vols sortir amb mi. Si tu també el veus, no són imaginacions. Com és que està tan bo encara? Digues el que vulguis, però la selva li prova. Diana, el meu ex apareix sense dir res després de 13 anys. Ha dormit al meu divan i tu? Mira, li ha sortit panxeta. Bé, ara el despertarem i tu el faràs fora. I si no ho vol? I si ha tornat perquè em vol conquerir? O es vol endur la Lina? Destruirà l'estabilitat familiar. A mi contraurà una síndrome de gelosia i em deixarà abans de casar-nos. Estàs ben sonada. Sí, ja ho sé, sempre penso el pitjor. He pres poques decisions encertades a la vida, però quan vaig deixar aquest irresponsable, la vaig encertar del tot. Va, necessito cafè. Te'n portaré un. El cafè de casa és molt millor. Potser només li cal dormir una bona estona. Després d'un viatge tan llarg. Dona, d'en Jem hi ha poca cosa per explicar. És un macarra i és fred com el gel. O si més no, és fred amb mi. Hi ha molta gent que té dues cares. En Jem és dels que en tenen una, de caracul. A mi em sembla que necessita una bona amiga que li faci costat sempre. Com Noé els animals. Que vols que li construeixi una arca o què? Els germans, de vegades, no entenen el que li cal a l'altre. Ulana, bufona. Per en Jem he sentit gairebé tot el que es pot sentir per algú. Tu ja m'entens? I, tia, a mi m'agradaria fer-li costat si fos capaç de tenir una relació de parella. Parella? Com la d'Adam i Eva o com la de Caín i Abel? Diguem que com Caín i Abel, que juguen Adam i Eva. Potser ja ha tornat a marxar? Només passava per aquí. Que sono convincent. Surt a la meva vida.
No contesta. Digui. Com goses contestar al meu telèfon? Com goses entrar d'amagat a la meva consulta? Vull que te'n vagis del país ara mateix, ara mateix! No es donarà per vençut. Que sí. Sí, di. Doris, No, jo em dic Antònia. S'ha equivocat. Doris, em calen aquells diners que em vas prometre. Com és que no em passes els diners? Aquell racó de Sud-amèrica que mantinc en vida també és teu. Vol diners. Didi, me'ls has de deixar. Si no, en Mitin s'adonarà que he tret diners del compte conjunt. Que ets boja? Mai. Doncs torna amb la faldilla i la brusa vermella. I les botes i les dues bosses. Quan necessites. Lina, abans que vingui un moment. Ei, que no havíem quedat demà? Ah, volies veure la meva habitació. Mira, no és tan gran com la de la Lina, però... potser em compraré un altre sofà. Ja. I res més? I una tele nova. Però potser em costa m'empís per a una. I quan m'explicaràs que la Lina i tu havíeu encetat el tema amorós? Encetat què? Tia, això és història. Que la va cagar. Per això esteu com gat i gos? I encara no ho heu aclarit. I no em vull quedar atrapada entre vosaltres dos. Però... collons, tio. Mira que es compliquen la vida, les ties. Saps perfectament quants diners són 200 euros allà baix. El meu marit i jo tenim un compte conjunt. He hagut de fer mans i mànigues per A mi reunir-los. se me'n refot. N'hi ha prou per uns quants mesos i pel bitllet de tornada. I què era, al final? El què? El què? La criatura que vas raptar a la panxa. Un nen? En Nils. No m'agrada aquest nom. Ah, raptat. Feia temps que ens havies abandonat quan vaig marxar. Tanca en clau quan marxis i tira-la a la bústia. Em pensava que t'havia passat alguna cosa. Et vaig escriure moltíssimes cartes. Van tornar totes. Em vaig traslladar. M'ho hauries d'haver dit. Jo em pensava que seríem sempre... Què passa si vull veure els nanos o vinc a demanar sucre? Els nens no volen que els vegin. Necessiten un pare de veritat que els pregunti com els ha anat l'institut. Com ha anat l'institut? Jo també he tingut bon dia. Tenim un arxiu nou. I ens serà més fàcil consultar-lo i trobar els delinqüents. I aquest pare ja l'han trobat. I això què vol dir? Que no me'ls deixes veure? Veig que encara entens l'alemany. Heu trucat a la consulta de la doctora Schneider. Mama, que havíem dit que soparíem junts. I a mi porta'm una birra, Doris. Jem, quina barra, aquest és meu. Digue-li tu. Jem, dona'n un tall a la teva germana. Apa, videta, un petonàs. Fins ara, eh? Què? Em fa tanta il·lusió el casament. I viure amb tu cada dia. Escolta, que has anat a fer-te un papa, Nicolau? O tens ganes de sexe apassionat?
No sé pas què veus en mi, però t'estic molt agraïda, Mitit, de debò. Perquè ets una persona amb qui sempre es pot comptar. Que estàs bé, videta? Ja he estat aquí. Perdona. És que no me les dius mai, coses com aquesta. Ja està bé, eh? Per què no aneu a dalt? Déu vos guard. Lola t'espera fora, Cuca! És tan bona nena que sembla sortida d'un conte de fades. Hola, ara surto, estic buscant els calés. Apa-li, apa-li. Però a quina hora has arribat? A les 6. La torradora no va. Digui, sóc la Lina Schneider. Digui? Qui ets? Gem, em sembla que és en Costa i s'ha tornat a quedar callat. Ja et trucarà. No hauria dit mai que te'l trauries de sobre tan de pressa. És que sóc una dona amb autoritat que faig respecte a tots els homes. Vinc de seguida, Aula, no trobo el moneder. Compra't una bosseta com aquesta, així no la perdries. Ei, Què vols? et demostraré que la Lina i jo ens entenem de primera. Hola, ja el tinc. Au, va, anem. Ui, el cobert quan s'acosta més de 30 centímetres en du alguna de cap. Au, ties, no em tireu la tamponeria per sobre, eh? Ei, que és dissabte. I farem servir la targeta de crèdit fins que surti fum. Anem a comprar amb la meva germana preferida. Primer les dents i ara comprar? Deu ser un virus. Tu primer. O el destí em comença a compensar aquests últims 16 anys. D'això sí, que en dic un dia ben aprofitat. I ja ho veus, ens hem entès de primera, oi? Doncs sí. Moltes gràcies per deixar-me els 30 euros. Ei, ja me'ls tornaràs quan puguis. Hola, ahir et vaig gravar Maria la Santa. La Santa? Ei, guai! La Maria aquesta és la millor sèrie de la història. Molt millor que Perduts i tot. Que li han enganxat LSD a les bosses de plàstic? No preguntis què és l'LSD. Què passa, mama? És aquesta cançó. Recordo exactament on era llavors. El lloc exacte. Que bé que us enteneu, sense rancúnies. Acabava d'aixecar el cotxe. Em passo la vida arreglant aquesta casa. A més, no vull que tornis tan tard. Bon dia. Sí. A la pista. Ah? I per què ha vingut? Per què? No va alguna cosa? Sí, aquí no va res. Deu ser pel desguàs de la cuina, que sempre fot soroll. Exacte. Això em va dir la senyora Schneider per telèfon. En Nils? Gairebé. En Xem? És que era per l'adreça de la factura. Qui era? El lampista. En diumenge? Una pista. Pel desguàs. Ei! Bon dia, goril·la. Què? Suposo que ja t'ha quedat clar que bé que ho portem amb la Lina. Potser sí
O potser no? Mira, Per això em feies la pilota, ahir. Perquè havies avisat un lampista en secret. Ara m'has ofès. Jo no he avisat cap lampista, bidona, de debò? Que he avisat mai un cuiner i una dona de fer feines. Una dona de què? us vaig acompanyar a l'Orsay i tot. Amb 70 ties i 5.000 faldilles de color rosa. Vinga, fora d'aquí. Ja ho sé fer jo. Surti de la meva propietat. Calen eines especials. Tu quan el vas avisar? Ahir a la nit. Som famosos per això. Venim de seguida. Vaig a buscar les eines. Tinc dret a veure els meus fills. Vés-te, que t'has tornat boig. Els he escrit cartes i els volia convidar. En 16 anys no has fet ni el projecte de final de carrera. Encara ets un nen. Sóc el seu pare. Això ho has de demostrar. Vés-te'n. Doncs me'n vaig. Per avui plego. Però tornaré aviat i pots triar o em presentes tu o ho faré jo. Molt bé, marxi. O encara m'enfadaré. Fins a la pròxima. Fins a la pròxima. Que tornarà. Vols que li demani permís per poder-nos veure? És que... Bon dia. És que no ho vull fer d'amagat seu, per si la cosa s'anima. Què vols que s'animi? Si només vull xerrar. Sí, però quan em coneixeu, al final em trobeu mona i... Arriba un dia que em feu un petó a la boca. Que et penses que em penjaria de tu o què? Ja fa temps que t'has penjat, goril·la. Sí. Ah, no? Doncs així no em demanis permís a la Lina. D'acord, doncs ja li preguntaré. Però només perquè sí, no és que em mori de ganes de quedar amb tu. Apa, digue-li si s'anima pel sermó de diumenge. El pare n'ha preparat un de Juliu. Però què passa aquí? Ara està sortint aigua a moltes quadres. Haig de parlar amb tu. De nosaltres. De nosaltres? De nosaltres? Els cabells, Déu meu, els pantalons... On vaig tan pollosa? Sí? Doncs em vaig a canviar en un moment. Apa-li. Volia dir que guai. Hola, hola! En Jan vol parlar amb mi! Sí, i ara em lliga tot l'anar de comprar, les peles que em va deixar i la sessió de tele. I ja saps què et vol dir? Doncs esclar que encara li agrado i que vol que hi tornem a ser nòvios. Oh! Hola, ets com un àngel, em dones bona sort. Sisplau, no te'n tornis mai més al cel. No, més aviat sembla que aniré directe a l'infern. I així és com continua. La Lina és amiga meva. No puc coquetejar amb el seu ex d'amagat. Els ex sempre es tornen assassins i una víctima n'és la felicitat de la família de les exdones. A l'institut hi ha un porter nou i ha repartit llaminadures a totes les noies. Gens malament per la filla d'un pastor. El meu ex ha tornat. Què? Però si aquest és el lampista... Els aturats els fan anar d'una feina a l'altra.